Bona nit, senyores i senyors. Estem a punt de començar la quarta i última representació de les lectures a la fresca, que ja saben que gairebé no són lectures, i realment a la fresca haig de dir, saludem a l'il·lustríssima alcaldessa de Sant Cugat, Mercè Conesa, que en aquest cas concret no és un problema de l'Ajuntament. Que quedi clar. Bé, aquesta quarta, ja en dic, representació és el que en diuen els anglosaxons el drama, la tragèdia escocesa. Vostès saben que en el món del teatre hi ha molts, tots els sectors o els segments, però hi ha unes manies, no? A un actor no li pots dir que hi hagi sort, no, li has de dir molta merda. És a dir, molta merda perquè quan a l'època que anaven els cavallers en cavall i arribaven al teatre amb carrosses, amb cavalls, el cavall quan parava, evidentment, el que feia era descansar. I si hi havia molta merda a l'entrada del teatre, volia dir que això probablement seria un èxit. La tragèdia escocesa es diu així i molta gent, com dic, a Anglaterra sobretot, no diuen mai el nom, perquè el dia de l'estrena, l'any 1606, el noiet que feia d'esposa del protagonista de la tragèdia escocesa, la innombrable, es va morir. I a partir d'aquell moment van passar moltes coses. L'any 1674, a Holanda, per exemple, el que feia el personatge més important, es va equivocar i per comptes d'agafar una daga que era del teatre, va agafar una de veritat i es va carregar a l'oponent en Duncan. El Laurence Olivier, per exemple, l'any 1937, mentre ho representava, fent el paper principal, li va caure una cosa de l'escenari, un contrapès, a 30 centímetres i no va passar res, però també va marxar. Sir John Gielgud, per exemple, va fer una representació l'any 42 i se li van morir tres. Les dues bruixes, dues de les tres bruixes i el Macduff. Per tant, la gent diu, i què fareu? La tragèdia escocesa. No diuen el nom. Bé, en qualsevol cas, jo els dic que aquesta és una de les obres, de les tragèdies més importants de Shakespeare, on es mostra l'ambició, la violència i també uns aspectes difícils de poder explicar perquè són més aviat esotèrics. La primera de les escenes ja comença amb aquestes prediccions de les tres bruixes i, per tant, a partir d'aquí es desencadena tota una sèrie de situacions que vostès comprendran i veuran i suposo que molts coneixen, la majoria, i, per tant, veuran que val la pena. En qualsevol cas, jo els demano a tots que prestin atenció, que escoltin, són les grans paraules, una gran traducció de Salvador Oliva, d'aquesta obra, la tragèdia escocesa, és a dir, Macbeth. Veure'ns, doncs, entre la pluja, els llamps o els trons. Quan el terrabastell s'hagi acabat, quan ja sigui perdut i guanyat el combat. A l'hora de la llum crepuscular. I quin serà el lloc? El Bruguerar.
Allà Macbeth ens trobarà! Ja vinc, gateta grisa! Reclama el gripau! Doncs anem corrent! El que és bonic és lleig! I el que és lleig és bonic! Amunt, amunt, entre la boira i l'aire immunt! Aquest que sagna, pel que sembla, ve del combat i ens pot donar notícies de la revolta. És un soldat, pare, que va lluitar amb valentia perquè no em fessin presoner. Salut, amic. Digues al rei com estava el combat en el moment que el vas haver d'abandonar. Doncs molt equilibrat. L'implacable MacDonald, digne de ser un rebel, va rebre ajuda de les illes de l'oest. Reforços de soldats i genets irlandesos. I la fortuna, somrient als seus propòsits, se li va comportar com una puta. Però no té importància, perquè Macbeth, valent, menyspreant la fortuna, brandant la serra que fumejava de la sang dels qui havia matat, com a fill predilecte del valor, s'anava obrint pas a cops d'espasa fins a trobar-se davant d'aquell brètol. I sense saludar-lo ni prendre'n comiat, va descosir-lo del melic fins a la gola i va penjar el seu cap sobre els merlets. Macbeth, cosí valent i digne cavaller. Escolteu, rei d'Escòcia, escolteu. Així com de la part on s'alça el cel sorgeixen trons aixordadors i tempestats. A la font, on semblava rejar-hi l'esperança, de cop va brollar-hi la desesperació. I quan tot just els àgils irlandesos semblava que haurien de confiar en els seus talons, el lord de Noruega, aprofitant un bon moment amb noves armes i nous soldats, ens va tornar a atacar. I això no va espantar Macbeth i Banquo? Sí, com la pardal a l'àliga o la llebre al lleó. En veritat, diré que eren com dos canons recarregats amb doble munició. Tots dos van redoblar els atacs a l'enemic. Si volien banyar-se en les ferides fumejants o bé fer memorable un altre Gòlgota, no us ho sabria dir. Però estic defallint. Les ferides obertes em demanen ajuda. Tant les teves paraules com les teves ferides et fan honor. Aneu, fidel soldat. Arriba el digne baró de Ros, majestat. D'on heu vingut, noble baró? Déu salvi el rei. De Fif, gran rei, on les banderes noruegues injurien. I el mateix rei de Noruega amb el terrible exèrcit i ajudat pel més gran dels traïdors, que és el baró de Calvor, ha començat una batalla terrible. Fins que l'espòs de Valona se li ha encarat per comparar-s'hi i a punta contra punta, braç contra braç, rebel, xafolant-li l'esperit és entrenat i s'ha portat a la victòria. Ah, quina gran alegria! I tot i que ara Suen, el rei de Noruega, ens demana la pau, no li hem permès que enterri els seus soldats fins que no desemborsi 10.000 monedes d'or per les nostres despeses. Joan. Aquest baró de Cawdor no trairà mai més els nostres interessos. Ja podeu anunciar ara mateix la seva mort immediata. I amb el seu títol, saludeu Macbeth. Això faré que es compleixi, majestat. Ara el noble Macbeth serà el baró de Cau. Germana! Matant porcs!
tu, germana! A la falda, la dona d'un mariner hi tenia castanyes. I ella arrossegava i arrossegava. I jo que li dic... Dona-me'n! Sort d'aquí, bruixa! Em diu la ronyosa tipada de bistecs. El seu marit ha anat a Alep com a patró del tigre. Jo em vull fumar endins, a dins d'un colador. Seré una rata sense cua i sense por, i allò que li faré... Doncs Déu-n'hi-do! Jo et faré bé! Ets molt amable! Jo també te'n faré! Dels altres vents ja en tinc tot el domini. I sé que bufen des de cada port. I els del vaixell perdran el nord. De la carta marina els deixaré tan secs com la farina. La son no els baixarà per les parpelles. Ni sota el sol, ni sota les estrelles. I et serà un home maleït. 9 vegades, 9 setmanes el mantindré malalt i adolorit. Si bé el vaixell no quedarà enfonsat, serà per la tempesta sacsejat! Mireu què tinc. Ensenya-m'ho, ensenya-m'ho! És la mà d'un pilot, quan després de naufragar va tornar al seu casalot. Oh! Un timbal! Un timbal! M'han fet bé per Arenal! Les tres germanes del destí amb les mans agafades van corrent, pel mar i la muntanya van així, fent espirals a cada moviment. 3 passes cap a tu, 3 cap a mi, i 3 a més, de 9 en conjunt. Calleu! Que l'encanteri ja està a punt. Un dia tan bonic i tan lleig com aquest no l'havia vist mai. A quan estem, de Forres? Qui són aquestes tan pensides, vestides d'una forma tan estranya, que ni sembla pertany a aquesta terra, encara que l'habitin? Teniu vida? Sou coses amb qui nosaltres ens puguem comunicar? Sembla que m'entenguin si totes tres us poseu sobre els llavis prims el dit callós. Deveu ser dones, però les barbes que porteu fan que em costi de creure que us sigueu. Parleu-nos, si és que ho podeu fer. Qui sou? Salut, Macbeth. Salut, baró de Glami. Salut, Macbeth. Salut, baró de Cawdor. Salut, Macbeth. Serà rei! T'has alterat i sembla que tens por d'aquestes coses que sonen tan bé? Digueu-me, en veritat sou fantasia o sou això que sembleu ser? El meu noble company l'heu saludat amb el títol que té i amb grans prediccions d'unes nobles fortunes i esperances reials, i s'ha quedat absort. A mi no em dieu res. Si podeu penetrar la semença del temps i dir quina grana ha de créixer i quina no, parleu amb mi, que no us demano res. Ni tinc cap por dels favors ni dels odis que atorgueu. Salut! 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 Més petit que Macbeth, però també més gran. No tan feliç, però molt més feliç! Seràs pare de rei sense ser rei. Salut, Macbeth i Banquo. Banquo i Macbeth, salut! Espereu-vos, oracles incomplets, digueu-me més. Em sé baró de Glamis perquè Cynel és mort, però per què de Cawdor? Cawdor encara és viu i és un cavaller pròsper. I pel que fa a ser rei, no ho puc creure perquè és tan improbable com ser baró de Cawdor. Digueu-me d'on heu tret aquestes noves estranyes i per què ens heu tallat el pas per l'Armot desolat amb paraules profètiques. Us ho mano, parleu! L'aire, tot allò que semblava corpori, s'ha fos com una alena al vent. Per què no s'han quedat?
Eren reals aquestes que ens parlaven? O és que hem menjat aquella arrel malsana que deixa presonera la ment? Els teus fills seran reis. Tu seràs rei. Baró de Cawdor, també, oi que sí? Amb aquest to i aquestes paraules. Mireu, arriben els nobles Ross i Lennox. Bon dia, valerosos generals. Macbeth, el rei ha rebut molt content les noves dels teus èxits i sabent que has arribat a la vida amb el combat contra els rebels, la seva admiració i la seva lluança tenen una baralla per veure quina té més força. Se'ns ha enviat perquè donem les gràcies de part del rei, només perquè et portem a la seva presència, no pas per recompensa. I per mostra d'un altre honor més gran, m'ha encomanat d'anomenar-te Baró de Cawdor. En aquest nou títol et saludem per aquest rei. Com pot ser que el dimoni digui la veritat? Però el Baró de Cawdor està viu. Per què em vestiu de robes manllevades? El que duia aquest títol segueix viu, però té la condemna capital sobre la seva vida, que no mereix guardar. Baró de Glamis i de Cawdor, però el títol més gran encara ha de venir. Moltes mercès per tot. No esperes que els teus fills arribin a ser reis quan les que em van donar el títol de Cawdor no els van prometre menys a ells? Si ens ho creiem del tot, et veuràs incitat a la corona a més de ser el baró de Cawdor. Però és estrany, i molt sovint per fer-nos mal, els instruments de les tenebres ens diuen veritats. Ens guanyen amb poqueses per trair-nos amb coses de terribles conseqüències. Cosins, una paraula. Gràcies, senyors. Ja s'han dit dues veritats, com a pròlegs feliços al gran acte de tema imperial. Aquesta incitació, si és sobrenatural, no pot ser res de mal, ni res de bo. Si és res de mal, per què em fa venir ganes de triomfar? Pel fet que tot ha començat amb una veritat. Sóc el baró de Cawdor. Si és res de bo, per què em lliuro l'estímul d'una imatge terrible que em fa aixecar els cabells i em fa bategar el cor a dintre el pit contra l'instint que em surt de la naturalesa? Tots els temors presents són menys dolents que les terribles imaginacions. El pensament, amb una vaga fantasia d'assassinat, fa tremolar la meva naturalesa d'home. Totes les accions es queden ofegades en meres conjectures i res no és, llevat del que no és. I si l'atzar em vol fer rei, que em coroni l'atzar sense que jo m'hagi de moure gens. Passi el que passi, el que ha de ser, serà. Digne Macbeth, estem pendents de tu. Perdoneu-me, si us plau, tinc el cap emboirat amb coses oblidades. Amables cavallers, tinc els vostres esforços registrats en un llibre que cada dia llegiré. Anem a veure el rei. Pensa en el que ha passat i en un moment millor després d'haver-hi pensat més. Ja en parlarem tots dos amb un cor franc. N'estaré molt content. Doncs prou, fins aleshores. Anem-nos, amics. Ja han executat Cawdor? Sí, majestat. He parlat amb un que ha vist la seva mort i que m'ha dit que ha confessat la traïció, que ha implorat el perdó de vostra majestat i que ha mostrat que estava penedit. No hi ha cap art que ens permeti de veure en el rostre d'un home com és la seva ment. Era un gran cavaller. Li vaig posar una total confiança. Res de la seva vida no li va escaure més que la manera de deixar-la. Macbeth, digne cosí. El pecat de la meva ingratitud em tenia oprimit. T'has alçat tant que les ales més ràpides del premi són lentes al calçar-te. Tant de bo n'haguessis estat menys mereixedor, perquè el balanç del reconeixement i de la recompensa es decantés a favor meu. Jo, l'únic que et puc dir és que se't deu molt més del que se't pot pagar. La recompensa de la lleialtat i del servei que us dec ja es troba en els meus actes.
La part que toca a vostra majestat és rebre els nostres deures, i els nostres deures al tron i a l'estat són fills i servidors que només fan el que han de fer si ho fan pel vostre honor i el vostre afecte. Sigues benvingut. Jo t'he plantat i ara treballaré per fer-te créixer i veure't ple de fulles. Noble Banquo, no menys mereixedor ni menys digne d'elogis, permet-me que t'abraci i et tingui prop del cor. Si m'hi puc arrelar, serà ben vostra la collita. Les meves alegries són tan grans i tan desenfrenades que volen trobar un lloc entre les gotes de tristesa. Fills, parents, nobles i tots els que us trobeu aquí, sapigueu que deixem el nostre regne al nostre fill gran, Malcolm. I des d'ara el nomenem príncep de Cumberland. Aquest honor amb què l'hem revestit anirà acompanyat i per això més signes de doblesa brillaran com estrelles sobre els seus mereixedors. Anem a Inverness i allà podrem lligar més fort el nus de l'amistat. El repòs ens seria una fatiga si no el poséssim al vostre servei. Jo seré el vostre precursor i alegraré l'oïda de la meva esposa amb la notícia de la vostra arribada. Així doncs, humilment, us dic adéu-siau. Malcolm, príncep de Cumberland. Aquest és un graó que si no el salto em farà ensopegar. El tinc enmig del meu camí. Estrelles, amagueu el vostre foc, que cap llum pugui veure els meus negres desitjos, que els ulls es tanquin quan les mans actuin, però que es faci allò que un cop ja fet, els ulls no gosen contemplar. Per poder-nos donar la benvinguda. És un parent. Adonar que en elles hi havia alguna cosa més que coneixement mortal. Quan em cremava el desig de preguntar més coses, es van convertir en aire i van desaparèixer. I mentre jo estava allà, astorat de tanta meravella, van arribar els nuncis del rei que em van saludar amb el títol de baró de Cawdor. I va ser amb aquest títol que aquelles germanes d'Alfat m'havien saludat abans i després es van referir al meu futur dient-me «Salut, Macbeth, que seràs rei». M'ha semblat que seria bo de fer-t'ho saber, estimada amiga de la meva grandesa, per tal que no et perdis la teva part d'alegria pel sol fet d'ignorar la grandesa que se t'ha promès. Guarda tot això al teu cor. Adéu. Glamis ja ho ets, i Cawdor, i seràs el que se t'ha promès. Però tinc por del teu caràcter. El veig massa ple d'una llet feta de tendresa humana perquè et deixi agafar el camí més curt. Vols ser gran i no et falta ambició, però no tens la malvestat que l'ha d'acompanyar. El que desitges en alçada voldries obtenir-ho sense fer cap baixesa. Voldries jugar net, però guanyant allò que no et pertany. Gran Glamis, vols guanyar-te allò que clama. Has de fer això si en vols tenir. I això, tens més temor de fer-ho que desig de no fer-ho. Doncs vine aquí, de pressa, perquè et pugui vessar el meu coratge a l'orella i castigar amb la valentia dels meus llavis tot el que t'impedeix arribar al cèrcol d'or amb què el fat i una ajuda ultraterrena et volen veure coronat. Senyora, el rei arriba aquesta nit. Què dius? T'has tornat boja? Que no és amb el teu amo? Ell m'hauria avisat per preparar-ho tot. Amb el vostre permís, us dic la veritat, arriben tots dos. Doncs tracta'l bé. Ens porta grans notícies. Ja fins i tot es queda ronc el mateix corc que gralla per l'entrada fatal de Duncan sota els meus merlets. Veniu, esperits que animeu els pensaments de mort. Arrenqueu la tendresa del meu sexe i des del cap fins als peus ompliu-me totalment de la més espantosa crueltat. Espessiu la meva sang. Barreu l'accés i el pas a tot remordiment, que ni un alè de pietat em faci trontollar els meus fers propòsits,
ni cap treva de pau es pugui interposar entre ells i els meus afectes. Veniu fins als meus pits de dona i canvieu la meva llet en fel, vosaltres, ministres de l'assassinat. Veniu del lloc des d'on les vostres invisibles substàncies serveixen la maldat de la naturalesa. Vine, nit densa, i embolcalla't amb el fum més negre de l'infern, perquè el meu esmolat punyal no pugui veure les ferides que farà, ni el cel pugui espiar-les entre els mantells nocturns ni cridar «Atura't! Atura't!». Aquesta nit ve el rei. I quan se n'anirà? Demà, segons ha dit. Que mai no pugui veure el sol aquest demà. Senyor, la teva cara és com un llibre on es poden llegir coses estranyes. Si vols enganyar els homes, mostra'ls aquell aspecte que ells esperen de tu. Mostra la benvinguda als ulls, als llavis, a les mans. Pren l'aire d'una flor innocent, però sigues la serp que hi ha al darrere. Ens haurem de cuidar del que vindrà. Deixa a les meves mans el gran afer d'aquesta nit, que donarà a les nostres nits i dies a venir el poder i el domini sobirans. Ja en parlarem després. Però estigues serè. Alterar el rostre sempre vol dir tema. Deixa-m'ho tot per mi. Bon dia, il·lustre anfitriona. Sovint l'efecte que ens envolta és importú, però perquè és efecte, l'agraïm. Això us ensenya que heu de pregar Déu pel bé d'aquests que ara us molesten i agrair-nos la feina que us donem. Tots els nostres serveis, repetits punt per punt i després redoblats, serien poca cosa al costat dels honors amples i grans amb què la vostra majestat ha aclaparat la nostra llar. I on és ara el baró de Cawdor? Hem vingut darrere els seus talons. Teníem el propòsit d'arribar primer que ell, però que val que bé, i es deu haver afanyat per arribar primer i servir-nos. Il·lustre i vella anfitriona, aquesta nit serem els vostres hostes. I nosaltres els vostres servidors i els criats que tenim. Tot està sempre a la disposició i servei de vostra majestat, perquè us donem allò que ja us pertany. Doneu-me, doncs, la mà. Porteu-me a veure l'hoste. Li tenim molta estima i seguirem atorgant-li favors. Amb el vostre permís, senyora. Si fer l'acció fos el final de tot, seria molt millor fer-ho de pressa. Si aquest assassinat pogués deixar enxarxades totes les conseqüències i amb el seu desenllaç capturés l'èxit, de la manera que només aquest cop ho fos tot i fos també la fi de tot en aquest món, saltaríem contents a l'altra vida. Però en casos així, seguim sotmesos a la justícia d'aquest món perquè no fem sinó donar lliçons de sang que un cop donades tornen per destruir el seu mestre. I aquesta equitativa mà de la justícia torna a portar les gotes del nostre calç emmenzinat als nostres propis llavis. El rei té dos motius per estar confiat. Jo sóc el seu parent i sóc també el seu súbdit. I tots dos motius van fortament contra la meva acció. A més, sóc l'hoste que l'acull. Hauria de tancar la porta a l'assassí i no sé jo mateix el que agafi el punyal. A més, Duncan ha usat el seu poder amb tanta humilitat i té les mans tan netes en l'exercici del poder que les seves virtuts clamaran contra el crim infernal. La compassió, com un huracà, bufarà a tots els ulls l'horrible assassinat fins que les llàgrimes deixin negat el vent. Què hi ha de nou? Ben aviat ja haurà sopat. Per què has deixat la taula? Ha preguntat per mi? No saps que sí? No tirem endavant aquest projecte.
Darrerament m'ha concedit honors i jo me n'he fet una fama daurada entre la gent del poble. I ara que és nova, voldria lluir-la i no deixar-la raconada abans de temps. Si és que estava borratxa l'esperança amb què anaves vestit? Ha estat dormint per despertar-se amb un aspecte verd i pàl·lic tot el que abans havia fet amb tanta llibertat? De la mateixa forma, a partir d'ara entendré el teu amor. Tens por de ser en els teus propis actes i valor el mateix que ets en el desig? Vols obtenir allò que consideres l'ornament de la vida i viure convençut de ser un covard, deixant que un no gosar sigui esclau d'un voldria, com aquell pobre gat del vell proverbi? Calla, sisplau. Puc fer tot el que escau a un home. Qui s'atreveix a més deixa de ser-ho. Doncs quina bèstia va fer que em revelessis el propòsit? Quan el volies dur a terme eres un home. I si ara fossis més que no eres abans, series més que un home. Abans, ni el lloc ni el temps t'eren propicis, però tu els hi volies. Ara són ells els que se t'han fet propicis i això et deixa desfet. Jo, que he donat el pit, sé que és tendre estimar la criatura que es nodria de mi. Però mentre em somreia, li hauria tret el pit de la geniva sense dents i li hauria esclafat tot el cervell si així ho hagués jurat, tal com tu vas jurar que faries això. I si fracassem? Fracassar nosaltres. Mira, tensa el coratge fins que et quedi ferm i no fracassarem. Quan Duncan dormi i aquest viatge fatigant l'invitarà ben aviat a fer-ho, jo deixaré els criats tan atuïts de brindis i de vins que la memòria guardiana del cervell es farà fum. I quan els quedin tots els membres sense força, dormint al son dels porcs, què no li podrem fer a Duncan desarmat? Què no podrem atribuir a les esponges dels seus guardians? Seran ells els culpables d'aquest crim. Tingues només fills mascles, perquè només els mascles poden madurar dintre del teu metall indòmit. Quan hàgim embrutat de sang d'aquests que dormen a la seva mateixa habitació i hàgim utilitzat les seves dagues, qui no creurà que ho han fet ells? Qui gosarà creure's una altra cosa si fem que els nostres crits adolorits per una mort així ressonin pel castell? Anem-hi, doncs, i enganyem a tothom amb un posat tranquil. El rostre fals ha de saber tapar el que un cor fals no sap com amagar. És molt de nit, eh? Ja no hi ha lluna. No he sentit el rellotge. La lluna es colga a mitjanit. Em sembla que és més tard, senyor. Té, agafa l'espasa. Els del cel fan estalvis. Ja han apagat els llums. Sento una feixugor que em pesa com el plom. I no obstant, no tinc ganes de dormir. Poders de compassió, freneu amb mi els fatals pensaments que la natura em fa enverir quan reposem. Qui hi ha? Un amic. Ah, encara no ets al llit. El rei ja hi és. Estava més content que mai i ha estat molt generós amb els criats de casa teva. Ha saludat la teva dona donant-li un diamant i li ha dit bondadosa anfitriona. Després s'ha retirat mostrant una alegria sense límits. Ens ha agafat desprevinguts i això ha limitat la nostra bona voluntat. Si no, l'hauríem vist més generosa. Ha estat molt bé. Ahir a la nit vaig somiar les germanes del Fat. Amb tu no s'han equivocat? Ja no hi he pensat més, però quan tinguem temps en parlarem, si és que en tens ganes. Pots disposar de mi. Si estàs al meu costat quan en parlem, et concediré honors. Mentre no em perdi cap buscant-ne més i mantingui el cor franc i una lleialtat clara, acceptaré tots els consells. Mentrestant, bon repòs. Gràcies, senyor. Igualment. És un punyal, això que tinc davant meu. Amb el mànec cridant la meva mà. Vine, t'agafaré. No et tinc, i tanmateix et veig. Fatal visió, no és perceptible tant als ulls com al tacte. O ets potser un punyal de la ment. Una creació falsa nascuda d'un cervell oprimit per la febre. Ets tu que em guies pels camins que ja havia triat. I ets l'instrument que jo volia fer servir. Els ulls s'han convertit en la riota dels meus altres sentits. O potser valen més que tots ells. Encara et veig. I al mànec i a la fulla hi ha unes gotes de sang que abans no hi eren. No, no hi són pas.
És el propòsit sanguinari que m'ho fa veure així. I vaig, i ja està fet. Aquest so m'hi convida. No el sentis, Duncan, perquè és un so de mort que t'obrirà el camí cap al cel o cap a l'infern. Allò que els ha deixat embriagats a mi m'ha donat força. I allò que els ha apagat a mi m'ha donat foc. Silenci. Crida algú? No, és el crit del mussol. Despertador fatal capaç de desitjar la més terrible bona nit. Deu estar a punt de fer-ho. Les portes són obertes i, acarcanyats de vi, tots els criats es riuen dels seus deures amb ronquets. He posat una droga a la beguda. Així, la mort i la naturalesa lluitaran perquè visquin o morin. Ah, tinc por que no s'hagin despertat i estigui tot per fer. És la intenció i no el fet que ens arruïnarà. Silenci. Li he preparat les dagues, se n'ha d'haver adonat. Si no s'hagués assemblat tant al meu pare adormit, jo ho hauria fet tota sola. Ja ho tinc tot fet. No has sentit cap soroll? El xiscle del mussol i el plor dels grills. I tu no has parlat? Quan? Ara. Quan baixava? Sí. Qui hi havia a l'altra cambra? Malcolm i Don Albain. Quina cosa més trista. És absurd dir quina cosa més trista. Un rei amb somnis. L'altre cridava, assassinat! L'un ha despertat l'altre. M'he aturat i els he sentit. Després s'han posat a resar i s'han endormiscat. Tots dos dormen allà mateix. Que Déu ens beneeixi, va dir l'un. I l'altre, amén, com si m'haguessin vist amb les mans de butxí. Sentint la seva por, no he pogut dir amén quan ells deien que Déu ens beneeixi. No hi donis tantes voltes. Però per què no he pogut dir amén? Em tenia una gran necessitat, però la ment se m'ha quedat entrevessat al coll. Ens hem de despreocupar d'aquestes coses, si no ens tornarem bojos. M'ha semblat com si no veu cridés. No dormius més! Macbeth ha assassinat el son. El son dels innocents, el son que va teixint la troca de l'angúnia, el son, la mort de cada dia, el bany del cansament llegat, el bàlsam de la ment ferida, el segon plat de la naturalesa, l'aliment principal del banquet de la vida. I què vols dir amb tot això? I per tota la casa anava pregonant, no dormiu més! Glamis ha assassinat el son i Cawdor ja no podrà dormir mai més! Macbeth ja no podrà dormir mai més! Qui deia això cridant? Per què, noble baró, permets que et defalleixi l'energia amb aquests pensaments, fills d'un cervell malalt? Vés a buscar aigua i esbandeix-te aquest brut testimoni de les mans. Per què m'has dut aquí les dagues? Han de tornar al seu lloc. Porta-les-hi i embruta amb sang els dos criats que dormen. No, no ho vull veure més. Em fa besar de pensar què he fet i no puc tornar-ho a veure. Home de feble voluntat, dóna'm aquestes dagues. Tant se me'n dona. Tant els que dormen com els morts no són sinó pintures. Són els ulls dels nens que tenen por de la pintura del dimoni. Si encara sagna, tenyiré de sang les cares dels criats perquè semblin culpables. D'on venen aquests trucs? Què em passa que tot soroll m'espanta? Quines mans són aquestes? Ah, m'arrenquen els ulls. Podrà tot l'oceà del gran Neptú netejar-me la sang d'aquestes mans? No, al contrari. Aquestes mans enrugiran les multitudinaris mars i faran de les seves aigües verdes un toll vermell. Ja tinc les mans del color de les teves, però sentiria vergonya de tenir el cor tan pàl·lid com el teu. Sento que truquen al portal del sud. Anem a retirar-nos a la cambra. Una miqueta d'aigua ens rentarà d'això. Que fàcil que ens ha estat. És la teva fermesa la que t'ha abandonat. Escolta, tornen a trucar. Va, posa't la camisa de dormir. No fos cas que si haguessin de sortir, veiessin que hem estat desperts. No et deixis dur per tristos pensaments. Si he de saber què he fet, és molt millor que ja no pensi més en qui vaig ser. Desperta, Duncan, amb aquest soroll. M'agradaria que ho poguessis fer. D'això sí que se'n diu trucar. Si jo fos el porter de l'infern, no donaria l'abast a fer girar la clau. Truqueu, truqueu, truqueu. Què hi ha en nom de Belzebú?
Truqueu, truqueu! Què hi ha en nom de tots els altres dimonis? Truqueu, truqueu! Ni un moment de repòs. Qui ets tu? Però aquesta casa és massa freda per ser l'infern. No vull ser res més que el porter del dimoni. M'imaginava que deixar entrar gent de tota mena d'oficis que per camins de roses anaven a parar al foc etern. Ja va! Ja va! Si us plau, no us oblideu d'aquesta portera. Tan tard te n'has anat al llit, amiga, que t'hagis de llevar tan tard. A fer, senyor, que vam estar mamant fins al segon cant del gall. I la beguda, senyor, és una gran provocadora de tres coses. Quines són les tres coses que provoca la beguda? Rebeu, senyor. Nassos vermells, son i orina. I pel que fa a la luxúria, la provoca i la desprovoca. Provoca el desig, però s'endú l'execució de l'acte. Per això es pot dir que beure massa és un engany per la luxúria. L'excita i la fa malbé. La posa en marxa i la fa frenar. La fa aixecar i la fa geure. En resum, la porta a somiar enganys i quan la té enganyada, l'abandona. Em sembla que tu sí que et va enganxar ahir a la nit. Ja s'ha alçat el teu amo? Els nostres trucs l'han despertat. Aquí el tenim. Noble senyor, bon dia. Molt bon dia a tots dos. I el rei, s'ha despertat? Encara no. Em va manar que el cridés aviat. I de poc, que dormint no em passa l'hora. Ja t'hi acompanyaré. Ja sé que et representa un destorb agradable, però no deixa de ser una molèstia. Vos mateix és aquella porta. M'atreveixo a trucar, perquè és la feina que m'ha estat manada. Marxarà avui el rei? Bé en tenia el propòsit. Quina nit més dolenta. Quan dormia amb el vent s'han dut les xemeneies. Diuen que ens han sentit laments de l'aire, estranys xiscles de mort i profecies amb terribles accents de revoltes civils. L'ocell de les tenebres ha cridat tota la nit. Hi havia algú que deia que la terra tremolava de febre. Ha estat una nit dura. No em puc recordar cap per comparar-la. Ah. Horror! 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 Ni la llengua ni el cor no tenen noms per poder-te concebre. Què ha passat? Què ha passat? Ara, la destrucció ja ha fet la seva obra mestra. El més sacríleg dels assassinats. Ens ha esberlat el temple de l'ungit del senyor i n'ha robat la vida. Què dius? La vida? Vols dir la de sa majestat? Entreu a dintre l'habitació. No em demaneu que us parli. Contempleu i aleshores ja parlareu vosaltres. Desperteu! Desperteu! Toqueu l'alarma! Assassinat! Traïció! Don Albain! Banquo! I Malcolm, desperteu! Traieu-vos del damunt aquest son fluix, gentil imatge de la mort, i mireu la mateixa mort. Amunt! Amunt! Mireu! Alceu-vos com si ho féssiu de la tomba. Camineu com si fóssiu esperits per mirar aquest horror. Toqueu l'alarma! Que amb aquesta trompeta esgarrifosa desperteu els dorments d'aquesta casa. Parleu, parleu! Gentil senyora, no us convé d'escoltar tot el que us pugui dir. Repetir-ho a l'orella d'una dona seria com assassinar-la. Banquo! Banquo! El nostre rei ha estat assassinat. Oh! Déu! Quina desgràcia! I com? A casa nostra? Qualsevol lloc hauria estat cruel. Si m'hagués mort una hora abans que això passés, la meva vida hauria estat feliç, perquè a partir d'aquest moment ja no hi ha res que tingui cap valor a la vida dels homes. Quina desgràcia ha passat? La vostra, però vosaltres no ho sabeu. La font, el cap, l'origen de la vostra sang s'acaba d'estroncar. El vostre il·lustre pare ha estat assassinat. Com? Qui ho ha fet? Segons sembla, ho han fet els criats de seva cambra. Tenien sang a les mans i a la cara i a les dagues, també. Les hem trobat desenveïnades sobre els coixins. Estaven trastornats, tenien la mirada trasbalsada. No se'ls podia confiar cap vida humana. Em penedeixo de la meva fúria i d'haver-los matat. Però per què ho has fet? Qui pot ser a la vegada assenyat, atordit, temperat, furiós, lleial i imparcial? Ningú. La rauxa de l'afecte violent ha guanyat la raó, que és més pausada. Duncan era aquí, a terra. La seva pell de plata estava engalanada amb la seva sang d'or i les seves ferides eren bretxes obertes a la natura. I allí hi havia els assassins banyats en els colors del seu ofici i els seus punyals insolentment vestits amb coàguls de sang.
Ajudeu-me. Ajudeu-me a sortir d'aquí. Banquo, cuideu-vos-en. Per què frenem la llengua si tenim més propòsits que tots els altres per expressar la pena? Què podem dir aquí, on el destí, amagat en un forat qualsevol, de cop ens pot saltar al damunt per agafar-nos? Marxem. Les nostres llàgrimes no estan a punt encara. Ni el nostre gran dolor, a punt per caminar. Mireu, Lady Macbeth, quan hàgim abrigat els nostres fràgils cossos que tremolen de fred, ens trobarem per esbrinar les causes que aquest fet tan sanguinari, per saber-ne més coses. Els dubtes i els temors ens tenen trastornats. Jo em posaré en mans de Déu. Des d'allà lluitaré contra els designis amagats de la traïció. I jo també. I tots. I tots. Doncs vestim-nos de pressa i reunim-nos a la sala. D'acord. D'acord. Què faràs tu? Val més que no hi anem amb ells. Mostrar una pena no sentida és un deure molt fàcil per l'home enganyador. Jo me'n vaig a Anglaterra. Doncs jo a Irlanda. Separats podrem tenir la sort més a favor. On ara som, hi ha dagues amagades als somriures dels homes. I com més pròxims a la nostra sang, més sanguinaris. I la fletxa assassina que han disparat corre encara per l'aire. Hem d'evitar que ens caigui a sobre si volem estar segurs. Els cavalls... No perdem temps encomiats. Marxem de pressa. Podem considerar que està justificat fugir quan ja no queda pietat. Aquí tenim el bon Macduff. Com va parar el món, amic? Com? Que no ho veus? Se sap qui va cometre aquest crim sanguinari. Aquells que Macbeth va matar. Ah, quin dia. I quin profit podien treure? Va ser un suborn. Malcolm i Donalbain, els fills del rei, han desaparegut. Cosa que fa sospitar d'ells. Sempre contra natura. Ah, pròdiga ambició que així divorces l'aliment de la vida. Així doncs, és probable que la corona sigui de Macbeth. Sí, ja ha estat proclamat. Serà investit a Scone. I el cos de Duncan? L'ha endut a Colmkill, a la tomba sagrada dels seus avantpassats i guardiana dels seus ossos. Tu hi aniràs a Scone? No, cosí. Vaig a Fif. Doncs bé, jo sí que hi vull anar. Doncs bé, que hi puguis veure que tot ho fan com cal. Adéu. I tant de bo no hàgim de dir que els vestits vells eren millors que els nous. Ja ho tens tot. Ara ets rei, Cawdor i Glamis, tal com et van prometre les germanes del Fat. I em fa por que per obtenir-ho tot no hagi jugat molt brut. Però també van dir que el reialme no seria per la teva descendència, sinó que jo seria arrel i pare de molts reis. I si d'elles en surt més veritat, tal com en tu s'han confirmat, Macbeth no pot passar el mateix amb els oracles sobre mi per donar-me esperances. Però silenci. Aquí tenim l'hoste d'honor. I si l'haguéssim oblidat, quin buit no trobaríem a la nostra gran festa? Quina desatenció no hauria estat? Aquesta nit farem un gran sopar, senyor. I requereixo la teva presència. Que Vostra Altesa ordeni la lleialtat que us tinc amb lligavós de manera indissoluble. Sortiràs a cavall aquesta tarda? Sí, bon milord. Aniràs lluny? Tan lluny, milord, com per omplir les hores entre ara i el sopar. Si el cavall no va ràpid, me'n llevaré a la fosca una o dues hores. No faltis al sopar. No hi faltaré, milord. He sentit dir que els nostres sanguinaris cosins s'han establert a Irlanda i a Anglaterra sense haver confessat el cruel parricidi. I a més, omplen el cap dels que els escolten amb estranyes històries. Ja en parlarem demà, que per afers d'estat ens haurem de trobar. T'acompanyarà Flins? Sí, bon milord. Au,
Vés a cavalcar. Que et vagi bé i fins al vespre. Que els cavalls siguin ràpids i segurs. Adéu. I ara, que cadascú faci el que vulgui fins a les 7 del vespre. Per poder-vos donar un acolliment més agradable, m'estimo més quedar-me sol fins al sopar. I mentrestant, que Déu sigui amb vosaltres. Ser rei no vol dir res si no hi ha cap seguretat. La por que tinc de Banco està arrelada al fons. La seva reialesa natural té alguna cosa que és de témer. És molt agosarat i el tremp indòmit del seu esperit li dona una prudència que li guia el valor i el fa actuar amb seguretat. No hi ha ningú que em faci por com ell. Davant d'ell, el meu geni se sent intimidat. Va mig desafiar les germanes del Fat el primer cop que em van donar el títol de rei. Va aconseguir que li parlessin i després, amb veu de profeteses, se li van adreçar com a progenitor de reis. Això va ser posar sobre el meu cap una corona sense fruits i al puny un ceptre estèril perquè em fos arrencat per la mà d'un intrus, ja que el meu successor no seria fill meu. Si fos així, només pels fills de Banco he embrutat la meva ànima. Per ells he assassinat el noble Duncan i he emplenat de rancúnia el calze de la meva pau només per ells i he regalat la meva joia eterna a l'enemic comú de l'home per fer-los reis a ells, a la sement de Banco. Abans que passi això, vine a Fat a combatre. Desafia'm fins al final. Qui hi ha? Ah, no va ser ahir que vam parlar? Sí, amb la vènia de vostra majestat. Saps que Banco és el teu enemic? És veritat, milord. I el meu també. I és un rival tan sanguinari que cada instant de la seva existència llença un cop contra el centre de la meva. I tot i que podria fer servir el meu poder a cara descoberta per esborrar-lo de la meva vista i abonar-ho amb la meva voluntat, no ho he de fer, perquè tenim amics comuns i no vull perdre el seu afecte. Al contrari, hauré de lamentar que hagi caigut per més que jo mateix el faci caure. I per això mateix festejo el teu ajut per tapar aquest afer als ulls plebeus. En tinc motius molt poderosos. Jo sóc un home, majestat, molt irritat pels cops i pels insults del món. I no m'importa fer el que sigui per venjar-me'n. I estic tan abatut pels desastres i tan aclaparat per la mala fortuna que gosaria posar en risc la meva vida, tant si és per millorar-la com per arruïnar-la. Milord, faré el que em maneu. La valentia us brilla als ulls. En menys d'una hora et diré exactament on has d'anar. Tindràs informació respecte al lloc i a l'hora. S'ha de fer aquesta nit i a una certa distància del palau. Pensa sempre que jo vull quedar net de qualsevol sospita. Per no deixar cap traça ni senyal de la feina, sàpigues que Flins, el seu fill, que l'acompanya, haurà de compartir el destí en aquest món boirós, perquè per mi la seva absència no és pas menys important. Aviat et faré cridar. Queda't aquí dintre. Ja està tot, Banco. Si el teu esperit pren el vol cap al cel, ho farà aquesta nit. I doncs, senyor, per què et vols estar sol i ser company de tristes fantasies i tenir tracte amb aquests pensaments que haurien d'haver mort amb aquells en qui pensen? Les coses que no tenen cap remei s'han d'allunyar del pensament. El que està fet no es pot desfer. Au, va, gentil milord, allisa els plecs d'aquest front corrugat. Sigues alegre i jovial amb tots els hostes. Ai, estimada esposa, tinc l'esperit ple d'escorpins. Ja saps que Banco i Flins viuen. Però el contracte d'ells amb la natura no pot ser etern. Encara hi ha remei. Són vulnerables. Estiguen, doncs, contenta. Abans que el ratpenat hagi acabat el seu vol enclaustrat i que es facin sentir els badalls de la campana de la nit, s'haurà complert un fet de terrible memòria. Quin fet? Has de ser-ne innocent d'això, estimada, fins que m'ho puguis aplaudir. Acosta'n nit enfosquidora. Ja s'avalteix i s'apaivaga la bondat del dia mentre els negres ministres de la nit desperten per saltar sobre la seva presa. Et quedes astorada per les meves paraules, però no t'hauries d'inquietar.
Les coses que comencen malament només es fortifiquen amb el mal. Vine, sisplau, amb mi. A ponent encara hi brillen deixalles del dia. El viatger, ressegat, esperona el cavall per arribar a l'hostal a temps. Ai, ja s'acosta l'objecte de la meva vigilància. Oh, sento cavalls. Doncs és ell. Els altres de la llista de convidats ja són de dintre el palau. Ha deixat els cavalls i li falta una milla, però fa com els altres que tenen el costum de caminar dins el palau. És ell. Doncs som-hi. Aviat tindrem pluja, eh? Doncs que caigui! Traïció! Ah! Ah! Estat, fuig! Fuig! Vas a menjar! Miserable! Només n'ha caigut un. El seu fill s'ha escapat. M'he perdut la millor part del negoci. Va. Au, va. Vaig a donar part de la feina que he fet. Ja coneixeu els vostres rangs. Sigueu benvinguts. Les dues bandes de la taula iguals, jo a la cadira del mig. Estigueu ben contents, perquè ara faré passar la copa. Gràcies, majestat. Voldria ser com un mes d'entre vosaltres i farem com si fos un hoste humil. La nostra anfitriona, que ocupi el lloc d'honor. Però en el seu moment ja li requeriré la benvinguda. Pronuncia-la tu per aquests amics. A mi el cor ja m'ho diu, que són molt benvinguts. El neguit em torna. Banco ha caigut, però el fill encara no. Gràcies per això. Allà geu la serp grossa. La petita ha fugit i a la seva natura s'hi criarà un verí. Però per ara no té dents. Ah, dolça consellera, que el gust acompanyi el bon profit a la salut de l'un i de l'altre. No vols seure, la vostra majestat? Ara, sota aquest sostre, tindríem tot l'honor d'aquest país si Banco hi fos present. M'estimaria més renyar-lo per la seva absència que lamentar que hagués sofert cap mal. Senyor, la seva absència posa un blasme a la seva promesa. Voldria vostra majestat concedir-nos l'honor de fer-nos companyia? Però la taula ja està plena. Aquí hi ha un lloc, senyor. On? Aquí, milord. Què us passa, milord? Ah. Qui de vosaltres ha gosat fer això? El què, milord? No me'n pots acusar i no t'espolsis davant meu els cabells bruts de sang. Alceu-vos, cavallers. Sa majestat no es troba bé. Seieu, dignes amics. Això li passa molt sovint al meu senyor. Ho té d'ençà que era petit. Si us plau, quedeu-vos asseguts. Li durarà molt poc. D'aquí un moment ja es trobarà millor. Si li feu notar gaire, l'ofendreu i se li agreujarà l'accés. Mengeu, no li feu cas. Ets o no ets un home? Sí que ho sóc, i un de molt agosarat que s'atreveix a contemplar la cara del que faria empalidir el dimoni. Aquests atacs i aquests esveraments, impostors de la por de veritat, es cauen més al compte d'una dona a la vora del foc après de l'àvia. Quina vergonya. A què ve aquest posat? Després de tot, no veus res més que un tamboret buit? Sisplau, mira't això. Contempla-ho. Mira-ho. Què me'n dius? Que per què em neguitejo? I tu, parla també, o dona'm un senyal. Si els carners i els sepulcres ens retornen aquells que hem enterrat, no hi haurà cap més tomba, sinó la gola dels voltors. T'ha arrencat la follia els atributs d'un home?
Tan cert com sóc aquí que l'acabo de veure. Quina vergonya. S'ha vessat molta sang abans del nostre temps. Molt abans que hi haguessin lleis humanes per fer els costums més purs i més gentils. Sí, i després també s'han comès crims massa terribles per poder-los sentir dir. Hi havia un temps que quan a un home li traien el cervell es moria i ja estava. Avui, però, tots ressusciten amb 20 llagues mortals al cap i ens foragiten de les nostres cadires. I és més estrany això que no pas el mateix assassinat. Digne, baró, els teus nobles amics et requereixen. Me n'havia oblidat. No us sorprengueu de mi, nobles amics. Tinc una estranya malaltia que no és res pels que em coneixen bé. Vinga, amor i salut a tots. Ara seuré. Sí, doneu-me vi i ompliu del tot la copa. Beguem per la felicitat dels que ara són a taula i del nostre amic Banquo, que trobem a faltar. Tant de bo fos aquí. A la salut d'ell i a la vostra. A la salut de tots. A la nostra obediència i a la nostra llibertat. Enrere! Enrere! Fuig del meu davant! Que la terra t'amagui! Ja no tens moll als ossos! La teva sang és freda! Ja no et queda mirada en els ulls estorats! Nobles senyors, considereu això com una cosa acostumada. No es tracta de res més, tot i que enterboleix els plaers del moment. Tot el que un home gosi fer, jo també ho goso fer. Acosta't ni que sigui com un os fer de Rússia o com un armat rinoceron. Adopta qualsevol aspecte menys aquest o torna a viure i desafia'm al desert. Si allí em veus tremolar, digues que sóc una nena petita. Vés-te'n, ombra terrible, fora d'aquí, engany inexistent, fora! Així, així. Molt bé, molt bé. Ara que se n'ha anat, torno a ser un home. No, no us mogueu, per favor. Has espatllat la festa i l'alegria amb aquests folls d'esbaris. Poden passar coses així, com passa damunt nostre els núvols de l'estiu, sense sorprendre gens. Em feu dubtar de qui sóc jo, veient que sou capaços de contemplar coses així i conservar el vermell de les galtes, quan les meves s'han tornat pàl·lides de por. Quines coses, milord? Si us plau, no li digueu res. El seu mal creix i ell empitjora. Les preguntes l'irriten. Bona nit a tothom. No feu cap compliment de protocol. Deixeu-nos sols. Bona nit i que sa majestat es trobi bé. Bona nit a tothom i amb el meu millor afecte. Hi haurà sang. Diuen que la sang vol sang. Les pedres s'han mogut i els arbres han parlat amb els auguris i la comprensió de diversos fenòmens. I amb la veu de les garces, els corbs i les cornelles s'han pogut descobrir els criminals més amagats. Com va la nit? Equilibrada amb el matí. Costa de dir si és de nit o de dia. Demà de matí aniré a veure les germanes del Fat. Parlaran més. Ara estic disposat a conèixer el pitjor i amb els mitjans pitjors. He de subordinar-ho tot al servei del meu bé. Tinc coses molt estranyes dintre el cap que van cap a les mans i s'han d'executar abans d'examinar-les. Et falta allò que dona gust a totes les naturaleses. El repòs. Doncs a dormir. Els deliris estranys que m'han vingut tenen la seva causa en el temor de l'aprenent que necessita endurir-se amb l'acció. Actuant, sóc encara massa jove. Germanes del Fat, demà a les coves de Caron vindreu per obtenir millors consells de mi. Ell hi anirà per saber quin destí està esperant. Prepareu encanteris, atuells, fatills i vituperis i tot allò que us pugui fer profit. Jo torno a l'aire. Em passaré la nit ordint accions fatals de bruixeria. I quan vingui el migdia o molt abans, hem d'acabar unes feines importants. Degut tant de la lluna, hi ha un vapor molt poderós que dona un gran vigor. Abans no caigui a terra, el que he de fer és recollir-lo amb filtres de paper. I amb un màgic conjur faré venir aparicions que sàpiguen mentir.
i que durem Macbeth a la ruïna. Ja contemplo el destí com l'extermina. Ell que es riu de la mort te posarà les seves esperances més enllà del seny i la prudència, del temor i la gràcia de Déu i el seu favor. Hi ha pitjor enemic per als mortals que la confiança. Mare del trasbals. Des d'un núvol de boira se'ns convida. És el nostre esperit petit que ens crida. I el que ens diu és que hi anem de seguida. Ha miolat tres cops el gat. Quatre cops l'eriçó s'ha lamentat. L'arpia crida. Ja és l'hora, ja és l'hora. Remena el perol, remena. Tirem-hi entranyes a dins, totes plenes de verins. Tu, pau dolent de ment, que dorms de dia i de nit i en menys d'un mes aglutines les més terribles metzines. Fes el brou espesseir. Crema foc i bull barreja, que el perol ja bombolleja. I ara tu, serpent de riu, ull aquí de viu en viu, ull de llangardàs respost, granota llengua de gos, agulló de serp i fible, de l'escurçó més terrible. Cua i banyes de cargol i a la bruta de mussol. Tot a dins del brou fatal d'aquest perol infernal. Crema, foc i bull barreja, que el perol ja bombolleja. Pell de drac, ullal de llop, mòmia de bruixa amb xarop, budells de taura voràs, cicuta tallada al ras, fetge de jueu blasfem, fel de boc, teix tallat quan la lluna és eclipsi, nas de tor, llavis de cincia, dit del fill d'una remera que va néixer morta a l'era. Sí. Feu aquest brou dens i espès. I perquè no hi falti res, hi afegirem els budells d'un tigre i els seus cabells. Crema, foc i bull barreja, que el perol ja bombolleja. Refredeu-lo amb sang de gat i que quedi tot ben quallat. Al voltant del perol cantarem triomfants, com els elfs, les fades, i ens donarem les mans. I amb tot això que vull, ho encisarem amb cans. Per la picor que em fa una crosta, sé que un de molt dolent s'acosta. Obre't porta, que s'acosta una mà morta. Bruixes misterioses i negres de la nit, què feu? Una proesa sense nom. Doncs jo us conjuro per la fe que professeu, vingui d'on vingui, que em doneu una resposta. Ni que els castells caiguessin sobre el cap dels seus guardes, i palaus i piràmides inclinessin el front fins als seus fonaments, i ni que els germes de la naturalesa es barregessin tots fins a la nàusea de la destrucció. Doneu-me una resposta al que us demano. Parla! Demana! Et respondrem! Digues si ho vols sentir de nosaltres mateixes o bé dels nostres amos. Crideu-los. Els vull veure. Sang de truja que ha menjat nou garrins i el greix suat
sang d'un assassí penjat. Va, tireu-ho tot al foc i ja pot començar el joc. Vine de baix o de dalt, que et volem veure com cal. Digue'm, poder desconegut. Ja et sap el pensament. Escolta'l, no diguis res. Ja et sent. Macbeth. Macbeth. Compte amb Macduff. No et fis del baró de Fif. I ara, deixeu-me. Siguis qui siguis, et dono les gràcies. Has ben endevinat els meus temors, però et vull preguntar... Ara m'he un altre de més poderós! Macbeth... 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 Sigues agosarat, sanguinari cruel. Pren-te rient tot el poder dels homes, perquè ningú nascut de dona no podrà vèncer Macbeth. Si és així, doncs... Macduff, ja podràs viure. Quina por puc tenir de tu. Però, tot i això, me n'asseguraré dues vegades i compliré la paraula del fat. No, no viuràs. I així li podré dir a la por del cor pàl·lid que menteix. I malgrat tots els trons, podré dormir. Què és això que sorgeix semblant un fill de rei i que sobre el seu front d'infant du la corona, símbol de reialesa? Escolta! No en parlis! Això no pot passar. Qui pot enrolar un bosc o manar un arbre que es desarreli? Bona profecia. Morts rebels, no us alceu fins que no s'alci el bosc de Birnam. I Macbeth, situat en el seu lloc més alt, viurà el temps concedit per la naturalesa i pagarà el darrer sospir quan sigui l'hora de la mort natural. Tanmateix, el meu cor batega per saber una cosa sola. Digueu-me si les vostres arts poden conèixer aquesta cosa. Regnarà mai la descendència de Bau de Banquo en el nostre reialme? No vulguis saber més! Vull que m'ho respongueu. Negueu-me això i caurà damunt vostre la maledicció eterna. Feu-m'ho saber! Què és? Què és tot aquest soroll? Mostreu-vos! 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 Mostreu-vos els seus ulls! Trenqueu-li el cor com a ombres que sou! Veniu i desapareixeu. T'assembles massa a l'esperit de Banquo. Marxa! La corona que portes em crema les pupil·les. Alguns porten corones dobles i ceptres triplicats. Quina horrible visió. Ja veig que és veritat. Banquo em somriu amb els cabells ensangonats i els assenyala com a descendents. Què? Serà així? Sí, serà així. Però, per què Macbeth se'ns queda sense alè? Veniu, germanes, que l'hem d'alegrar, mostrant-li allò que és de més bon mirar. Mentre vosaltres aniu ballant, jo vull encisar l'aire amb un encant. I així el gran rei jo podrà dir content que el nostre cor li és obedient. Que aquesta hora funesta sigui per sempre maleïda al calendari. Ei, els de fora, entreu. Què voleu, milord? Heu vist les germanes del fat? No, milord. No han passat per davant vostre? No, de veres, milord. Doncs que s'infectin els aires un cavall, que ni siguin maleïts tots aquells que hi confien. He sentit un galop d'un cavall. Qui era que passava? Dos o tres cavallers, milord, amb la notícia que Macduff ha fugit cap a Anglaterra. Que ha fugit a Anglaterra? Sí, milord. Temps, m'impedeixen les intencions temibles. Els efímers propòsits no es poden acomplir si no hi ha cap acció que els acompanyi. Des d'ara, els primogènits del meu cor seran els primogènits de la meva mà. Fins i tot ara, perquè els pensaments es coronin amb actes, farem el que pensem. Atacaré per sorpresa el castell de Macduff.
Posaré setge a Fif, passaré per l'espasa la seva dona i els seus fills i tots els malaventurats del seu llinatge. Res de fatxandejar com un beneit, i ho faré abans que es refredi el propòsit. Prou d'aparicions! On són els cavallers? Oh, vinga, porta'm allà on siguin! Has de tenir paciència. Ell no n'ha pas tingut. La seva fuga ha estat pura follia. I quan no són els actes que ens fan ser deslleials, ens ho fan ser els temors. Han estat els temors o la prudència? Això encara no ho saps. La prudència? Deixar la seva dona i els seus fills, la seva casa i els seus títols en el lloc d'on fuig? Això vol dir que no ens estima, que no té sentiments naturals. Fins i tot un ocell menut lluita contra el mussol quan té els petits al niu. Sempre hi ha por, i no amor ni paciència, quan fuig va contra la raó. Calma't, cosina. El teu marit és noble, assenyat i prudent. Ell sap més que nosaltres quines són les malalties d'aquest temps. No dic res més. Però són temps cruels que se'ns diu deslleials. Et dic adéu, però no trigaré gaire a tornar. Les coses en el seu moment pitjor o bé s'acaben o empitjoren més. Estimat nebot, que Déu et beneeixi. Ell té un pare i, no obstant, és com si no el tingués. Sóc un beneit. Si em quedo, m'emocionaré massa i et faré posar trista. Me'n vaig. Adéu. Noi, el teu pare és mort. Què faràs ara? Com viuràs? Com els ocells, mare. Menjaràs cucs i mosques? Menjaré el que trobi. Ells també ho fan. Pobre ocellet. No tens por de les xarxes, del vesc, de les ballestes, de les trampes? Per què n'hauria de tenir? Els ocells, pobres, mai no els hi paren cap trampa. I per més que ho digueu, el meu pare no ha mort. Sí que ha mort. Què faràs sense pare? I vos? Com ho fareu sense marit? Me'n puc anar al mercat i comprar-me'n uns quants. Doncs així els compraríeu per tornar-los a vendre. Parles amb tot l'enginy que tens i a fe que pels teus anys no en tens pas poc. És un traïdor, el pare? Sí que ho és. Un traïdor? Sí, un que jura i menteix. Són traïdors els que fan això? Tots els que fan això són uns traïdors i han de morir penjats. Han de morir penjats tots els que juren i menteixen? Tots. I qui els penja? Doncs els homes honrats. Així doncs, els que juren i menteixen són uns beneits, perquè no s'adonen que són tants com per guanyar els homes honrats i penjar-los a ells. Pobre fill, que Déu t'ajudi, però com ho faràs per trobar un altre pare? Si estigués mort el ploraríeu, i si no... Si no el ploréssiu, seria un senyal claríssim que aviat tindria un pare nou. Que Déu us beneixi, vella dama. No em coneixeu, però jo sé quin és el vostre rang. Temo que hi ha un perill que se us acosta. Preneu els vostres fills i aneu-vos-en de pressa. Ja sé que sóc brutal espantant-vos així, però exposar-vos al pitjor fora una crueltat que ja està massa a prop de la vostra persona. On teniu el marit? Espero no tenir-lo a cap lloc on algú com tu pugui trobar-lo. És un traïdor. Vil canalla, això no és veritat. Què dius tu? Poca cosa. Cadell de traïdor! Ara! Correu! Fugiu, sisplau! Després... Anem a un lloc ombriu i solitari per buidar el plor de la nostra tristesa. És millor que empunyem les espases mortíferes i amb el coratge d'homes de debò. Anem a defensar la pàtria enderrocada.
Cada matí se senten gemecs de noves vídues, plors de nous orfes, i noves amargures arriben fins al rostre del cel, i el cel ressona com si sentís tots els dolors d'Escòcia i udola les mateixes paraules de dolor. Aquest tirà, que té un nom que és capaç d'allegar-nos la llengua, passava per un rat. Vos l'estimàveu, però ell no us ha tocat encara. I com que jo sóc jove, penso que fent-me mal potser us seria més fàcil de guanyar-vos els seus favors. Sacrificar un pobre xaiet desvalgut i innocent per aplacar la còlera d'un déu podria ser oportú. Jo no sóc cap traïdor. Però Madbeck sí. I fins i tot una naturalesa que és bona i virtuosa es pot vincular davant l'ordre d'un rei. Ja no em queda esperança. És potser per això que m'assalten els dubtes. Per què heu deixat desprotegits la vostra esposa i fills, aquests llaços d'amor, sense acomiadar-vos-en? Sisplau, no permeteu que les meves sospites siguin per vos un deshonor. Pobra pàtria, ja pots anar sagnant. I tu, gran tirania, ja pots consolidar els teus fonaments. La virtut ja no gosa refrenar-te. Endavant amb els greuges. Vos teniu el títol reconegut. Adéu-siau, milord. Jo no seria el traïdor que ara sospiteu que sóc, ni per tota la terra que està en mans del tirà. No us ofengueu. No parlo perquè tingui por de vos. Crec que la nostra terra s'enfonsa sota el jou i plora i sagna, i cada dia s'hi afegeix un nou cop de punyal a les seves ferides. Penso també que es trobaria en braços per lluitar a favor meu. El noble rei anglès me n'ha ofert a milers. Amb tot, quan posi el peu sobre el cap del tirà o li clavi l'espasa, temo que el meu pobre país tindrà molts més destrets que abans. Sofrirà més i de maneres més diverses a mans del que vindrà després. Qui serà aquest? Em refereixo a mi mateix. Ah, país miserable! Amb un tirà de ceptre sanguinari, quan tornaràs a veure els dies saludables si la legítima nissaga del teu tron s'acusa a si mateixa, es maleeix i blasfema del seu mateix origen? El vostre noble pare va ser el més sant dels reis. La reina que us va donar llum va estar més temps sobre els genolls que no pas sobre els peus. I va ser tan devota que va viure tots els dies com si hagués de morir. Adéu-siau. Els mals que vos representeu m'han desterrat d'Escòcia. Ah, cor meu, ara sí que no ens queda esperança. Macduff, aquesta noble passió que demostreu, filla de l'honradesa, ha esborrat les malignes sospites del meu cor i ha reconciliat la nostra lleialtat i el vostre honor amb els meus pensaments. Amb molts ardits així, el diabòlic Macbeth ha intentat de fer-me caure el seu poder. Però que el Déu del cel intercedeixi entre nosaltres dos, perquè des d'ara em poso sota la vostra guia. No he conegut cap dona encara. De perjur, no ho he estat mai, ni mai he desitjat allò que no em pertany. Mai no he trencat la meva fe. No trairia mai ni el diable lliurant-lo a un seu company. I em plau la veritat més que la vida. El que jo sóc de veres està a les vostres ordres i a les del meu pobre país, contra el qual, en efecte, el vell Sigward, abans d'arribar vos, ja havia preparat 10.000 guerrers entre els millors. Ara hi podrem anar plegats. I que la sort i l'èxit igualin la justícia d'aquesta nostra causa. Mireu, que no veieu qui ve. Amable i estimat cosí, molt benvingut. Noble Ros, molt benvingut. I Escòcia encara està tal com la vaig deixar? Pobra pàtria, espantada de veure's tal com és. Ja ni podem anomenar-la mare, sinó tomba. Només veiem somriure els que no saben res, els ignorants. Sospirs, laments, gemecs, fereixen l'aire i ningú no em fa cas. El dolor violent no és més que un sentiment de cada dia. I ningú no pregunta per qui toquen a mort. I la vida dels bons s'acaba abans de marcir-se les flors que porten el barret, perquè moren abans d'estar malalts. Un relat molt ben dit
i massa cert. I com estan la meva dona i els meus fills? Que les meves orelles no menyspreïn per sempre més la meva llengua, que les carregarà amb el so més pesant que mai s'hagi sentit. Ja ho endevino. Han assaltat el teu castell. Salvatjament han massacrat la teva dona i els teus fills. I si t'expliqués el com, fora afegir la teva mort a la matança d'aquelles pobres criatures. Déu del cel! Vinga, amic, no t'amaguis els ulls i dona paraules a la teva pena. El dolor que no parla infla molt més el cor i fa que es trenqui. Consola't, convertim en medicina la nostra gran venjança per guarir aquest dolor mortal. Ell no té fills. Tots els meus fills. Has dit tots els meus fills? Voltor infernal! Tots els meus fills? Com pot ser les meves criatures i la mare amb una sola urpada? Lluita, doncs, com un home! I així ho faré! Però també he de sentir pena, com a home que sóc. I no puc deixar de recordar que aquestes criatures eren les que estimava més. I el cel va ser-ne testimoni i no hi va intervenir. A Macduff, pecador, han caigut morts per tu. Sóc un malvat. I no pels teus pecats, sinó pels meus, la mort els ha caigut damunt de l'ànima. Que el cel els vulgui concedir el repòs. Que això sigui la pedra que t'esmoli l'espasa. Fes que la pena es converteixi en ira. No apaguis el teu cor. Inflama el de venjança. Ai, amb els ulls podria fer de dona. I amb els llavis fer d'home coratjós. Però tu, cel gentil, escurça tota espera. Fes que front contra front pugui encarar-me amb l'enemic d'Escòcia. Posa'm a l'alabast del meu acer i si s'escapa, que Déu també el perdoni. Aquestes sí que són paraules d'home. Anem a veure el rei. Les nostres forces ja estan a punt. Només ens falta prendre comiat. Macbeth ja està madur per caure. I els poders del cel ja han preparat els instruments. Reuneix el coratge, tot el coratge que puguis. No hi ha nit llarga que no acabi en dia. Encara em queda una taca. Fora, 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 maleïda taca! Una, dues... Aquest és el moment. L'infern és fosc. Quina vergonya, milord! Quina vergonya! Un soldat i tens por? Per què hauríem de tenir por dels que ho sàpiguen si ningú no pot demanar comptes al poder que tenim? Però qui s'hauria pensat que aquell vell tingués tanta sang a dintre? El baró de Fif tenia una esposa. On és ara? Com? No... No se'm netejaran mai més aquestes mans. Prou d'això, milord. Prou! Ja n'hi ha prou! Amb aquests sobresalts ho faràs malbé tot. Encara se sent pudor de sang. Ni tots els bàlsams d'Aràbia no podríem perfumar aquesta petita mà. Oh! Oh! Renta't les mans! Posa't la bata. No estiguis tan pàl·lid. T'ho tornaré a dir. Banquo ja està enterrat. No pot sortir de la tomba. Truquen a la porta. Vine, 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 vine. Dóna'm la
demà. El que està fet no es pot desfer. Mentre el tirà està fortificant sòlidament el gran castell de Dunsinane, les forces d'Anglaterra ja s'acosten. Les condueixen Malcolm, el seu oncle Seward i el bon Macduff. La revenja als tensesos perquè la seva justa causa incitaria fins i tot els morts a la sang i al combat. Es trobaran amb ells a prop del bosc de Birnam i han de passar. Hi trobareu el seu fill Seward i altres joves. Qui sap si Don Albain vindrà amb el seu germà. Feu-los volar totes, fins que els arbres del bosc de Birnam no s'acostin a Don Sinane. No he de tenir cap por. Qui és aquest noiet Malcolm? No ha nascut d'una dona? Els esperits que saben quin destí tenen tots els mortals em van pronosticar. No tinguis por, Macbeth. Ningú nascut de dona no tindrà sobre tu ni el més petit poder. Fugiu! Falsos barons, i barregeu-vos amb aquests epicuris d'Anglaterra. L'ànima que em governa i el cor que duc al pit no es deixaran doblegar mai pel dubte, ni mai tremolaran de por. Senyor, són 10.000 soldats, senyor. Soldats anglesos amb la vostra vènia. Fuig d'aquí! El cor se'm trenca. Aquest atac serà la meva sort o bé em destronarà. Jo he viscut prou. La meva vida ja té les fulles grogues. S'ha assecat. I el que hauria d'anar amb l'edat madura, l'honor, l'amor, l'obediència, les multituds d'amics ja no ho podré obtenir. En lloc d'això tindré denigracions, honors de boca en fora i afalacs que el pobre cor voldria refusar. Però ara ja no gosa fer-ho. Lluitaré fins que em quedin els músculs arrencats. Que em portin una espasa, que no la deixen reposar. No he de témer la mort ni la ruïna abans que el bosc de Birnam no vingui a Don Sinane. Ja podrem dormir tranquils. No en dubtem gens. Com sortiu d'aquest bosc que tenim al davant? És el de Birnam, senyor. Heu fet els soldats trec un carran i s'hi amaguen al darrere. Podrem llevar el nombre de les nostres tropes. I espera que ataquem el castell. És la seva esperança, perquè van entrar com a tu. Els nobles i la gent del poble s'han rebel·lat contra ell i només l'obeeixen els que s'hi veuen obligats sense posar-hi el cor. Val més que ens esperem a donar opinions fins a saber quin és el resultat. I de moment, posem en pràctica el valor dels soldats veritables. Són les nostres espases que hauran de decidir la certesa dels fets. Poseu els estendards a les muralles! Se sent encara el mateix crit. Ja venen! Ja venen! Aquesta fortalesa riu del setge. Deixeu-los acampar fins que la fam i les febres se'ls mengin. Si no haguessin tingut el reforç dels que haurien de ser els nostres, els hauríem rebut gallardament, cara a cara, i a cops els hauríem fet fora cap al camí de casa seva. Què són aquests crits? Són crits de dona, senyor. Gairebé m'he oblidat del gust que té la por. Abans em refredaven els sentits amb un xiscle nocturn. Tots els cabells em posaven de punta amb una història de por, com si tinguessin vida. Estic tip de terrors, i amb el terror és tan familiar. A tots els meus criminals pensaments que ja res no m'espanta. I doncs, per què hem cridat? Senyor, la reina ha mort. Tant de bo s'hagués mort més endavant. Sempre hi ha temps per un anunci com aquest. Apaga't, doncs! Apaga't, flama breu! La vida no és res més que una ombra que camina, un pobre actor que es mou enrigidit i consumeix el temps que està en escena i que després ja no se'l sent mai més. És un conte explicat per un dement ple de soroll i fúria i sense cap sentit. Noble senyor, hauria d'explicar-vos el que he vist, però no sé com fer-ho. Va, fes servir la llengua. Què ens expliques? Mentre feia la guàrdia en el turó, mirant el bosc de Birnam,
M'ha semblat que els arbres es movien. Canalla, mentider! Acceptaré la vostra ira, si no és cert. Veniu, mireu. Vos mateix podeu veure com s'acosten a 3 milles d'aquí. Us asseguro que és un bosc que camina. Si no m'has dit la veritat, faré que et pengin viu al primer arbre fins que la fam et consumeixi. He de frenar la decisió que he pres. I ja començo a tenir por dels enganys del diable, que diu mentides amb colors de veritat. No tinguis por fins que els arbres de Birnam s'acostin al castell de Dunsinane. I ara, un bosc camina cap a Dunsinane. Sortim, doncs, a les armes. Si és veritat això, tant és que fugi com que em quedi. I ja començo a estar cansat del sol. Tant de vos destruís l'ordre del món. Toqueu l'alarma, vents, bufeus, veniu, desastres. Morim almenys amb l'espasa a la mà. Ja hi som prou a la vora. Ara llanceu les branques i mostreu-vos com sou. Vos, el distingit oncle i el meu cosí, el vostre noble fill, dirigireu el primer batalló. Nosaltres i el valent MacDuff ens encarregarem de fer tota la resta, segons els nostres plans. Que us vagi bé! I quan aquesta nit les forces del tirà s'enfrontin amb nosaltres, si no lluitem amb valentia, que ens derrotin! Feu parlar les trompetes i doneu tot l'alè a aquests estrepitosos missatges de sang i mort! Mentre em vegi de vius, és molt millor que siguin ells els que rebin les ferides. Gira't, gos de l'infern. Va, gira't. Més que qualsevol altre t'he volgut evitar. Fuig de mi. La meva ànima ja està prou carregada dels de la teva sang. No tinc paraules. Tinc la veu a l'espasa. I tu ets el canalla més sanguinari del que es pugui dir en paraules. Malgastes energies. Et seria més fàcil de ferir l'aire invulnerable amb esmolada espasa que no pas ferir-me i fer-me rajar sang. Fes que et caigui l'espasa sobre els caps més sensibles. Tinc la vida encisada i no cedirà mai davant de cap que hagi nascut de dona. Ja pots desconfiar d'aquest encís. Deixa que l'àngel que has servit et pugui dir que van treure MacDuff abans de néixer, del ventre de la seva mare. Maleïda la llengua que m'ho diu. Ha acovardit la meva millor part i que mai més ningú no vulgui creure en dimonis tramposos que ens enganyen amb els dobles sentits, que d'una banda compleixen la paraula que han donat, però per l'altra no mantenen les nostres esperances. Amb tu no hi vull lluitar. Doncs rendeix-te, covard, i viu per ser la burla i l'espectacle de la gent. Et guardarem com un dels monstres més estranys i et pintarem a dalt d'un pal, amb un cartell que digui: contempleu el tirà. No em rendiré per besar la terra davant mateix dels peus de Malcolm, ni per ser l'objectiu dels insults de la xusma, per més que el bosc de Birnam s'hagi acostat a Dunsinane i jo em vegi acarat a un que no ha nascut de dona, vull arribar a la fi. En guàrdia, MacDuff, i que la maledicció caigui damunt d'aquell que primer hagi de dir: ja n'hi ha prou, atura't! Tant de bo que els amics que no són amb nosaltres s'hagin pogut salvar. En deuen haver mort alguns, però pels que puc veure, em sembla que ha estat baix el preu d'aquesta gran victòria. Falten MacDuff i el vostre noble fill. El vostre fill, senyor, ja ha pagat el seu deute de soldat. Només ha pogut viure per arribar a ser un home. Ho ha demostrat lluitant amb valentia, complint amb el seu deure i sense fer-se enrere, ha caigut en el combat. L'han ferit? Al front, senyor. Doncs ha mort amb dignitat. Ha arribat la seva hora. Que Déu el tingui al cel. És digne de més dol
i jo faré que en tingui més. Salut, rei, perquè ho sou. Mireu on és el cap de l'infama, de l'usurpador. El món és lliure. Us veig voltat de les perles d'Escòcia, que repeteixen en silenci la meva salutació. Ara, voldria que les seves veus repetissin amb mi. Salut, rei d'Escòcia! Salut, rei d'Escòcia! No deixarem que passi gaire temps per fer justícia a l'efecte que em mostreu com pensant-vos com cal. Nobles i amics, sigueu des d'ara comtes els primers d'anomenar-se així a Escòcia. Tot el que ens falta fer ho durem a terme d'una manera nova, com correspon al temps. Hem de cridar els nostres amics exiliats que van fugir del setge d'un tirà insidiós. Hem de jutjar els cruels ministres del botxí mort i de la seva reina diabòlica. Així, tot el que calgui, ho farem d'una forma mesurada, al seu lloc i moment. Moltes gràcies a tots i a cada un. Bé, bona nit, moltes gràcies. Jo només em queda donar-vos les gràcies doncs, per tota aquesta gentada que han vingut a totes les lectures i li demanaria també, primer, a tota la gent que ha participat, que he fet aquí una llista que són més de 70, ara els nomenaré i els donarem una floreta que pugin a dalt perquè veureu que això... És una feina molt, molt complicada i molt dura, encara que sembla que es faci d'una manera relativament simple i en pocs dies. En aquestes lectures han participat, pugeu sisplau els que estigueu aquí, Eli Guas, Sònia Guimarà, Joan Heras Baldi, Josep Maria Jaumà, Eduard Gené, Marta Gené, Bernat Llunell, Ricard Mariner, Ariadna Matas, Santi Monreal, Alfons Nieto, Salvador Oliva, Francesc Orella, Pere Païssa, Albert Pasqual, Martina Piques,
Hi ha flors o no hi ha flors? Ah, sí. Toni Ramon, Lluís Ribas, Alba Roda, Ignasi Roda, Txell Roda, Ricard Sadurní, Vanessa Segura, Júlia Soler, Xavier Tor, Carlota Tornos, David Torres, Marta Uixant, Joan Ballbé, Dolors Vilarassau, Martina Vilarassau, Mercè Vilaró, Adolf, Encarna Delantado, Ana Cris Aguilera, Sergi Aguilera, Jordi Agut, Gerard Adís, Tània Bernús, Maria Bassar, Ignasi Bassó, Joan Berlanga, Josep Bisbal, Quim Boix, Òscar Bosch, Angèlica Busquets, Magda Busquets, Cristina Campmany, Roger Casadellà, Roser Casamitjana, Òscar Castellà, Mireia Cirera, Anna Climent, Pep Codó, Pere Codó, Esther Cor, Eulàlia Cortijós, Artur Costa, Albert Cuellar, Adrià Díaz, Gisela Figueres, Aleix Flor, Albert Flores, José Pedro García Balada, Sergi García Mata, Pep García Pascual, Joan Gaia, Carme González i Jordi Gràcia. Déu-m'hi-do, eh? Gràcies. Vull donar també les gràcies a les institucions que ens han ajudat, l'Ajuntament de Sant Cugat, la Institució de les Lletres Catalanes, sobretot, i quantitat de comerços i d'entitats que han col·laborat amb nosaltres. I ara, aprofitant que tenim avui la presència de l'alcaldessa de Sant Cugat, ens agradaria que pugés i que ens dirigís algunes paraules, sisplau. Mercè. Gràcies, en primer lloc, l'enhorabona. Una vegada més, crec que tenim molt que celebrar i és que podem passar doncs, un mes de juliol amb aquestes lectures a la fresca. I per tant, un projecte consolidat, un projecte que ens agrada i un projecte que hem de recolzar. Per tant, Dolors, felicitar-te per la iniciativa que va ser d'un grup de gent ja fa doncs, uns quants anys. Felicitar-te també per... doncs, el que hem pogut aglutinar, perquè no és només la gran participació de persones que s'impliquen en el projecte, sinó la gran quantitat de públic que, sense cap mena de dubte, teniu i heu tingut al llarg d'aquest mes de juliol. I, per tant, dir-vos que com a Ajuntament ens sentim molt orgullosos, molt satisfets i seguirem doncs, estant al vostre costat perquè aquest projecte pugui créixer i pugui ser, com sempre, doncs, un projecte únic, un projecte propi, però sempre un projecte millor. Moltes gràcies i bon vespre. M'he deixat un nom que mereix anar darrere de la senyora alcaldessa, entre els anomenats, William Shakespeare. Thank you.